Vivim una nova era. Una era en la qual l'espai és clau per entendre i protegir el nostre planeta. El món ha canviat. L'espai s'ha convertit en un actiu estratègic quan parlem d'informació, seguretat i progrés. Europa ho sap. Catalunya també. Hem de col·laborar, innovar i contribuir des del nostre país amb Europa i el món per assolir un futur més competitiu, segur i connectat. No partim de zero. Les tecnologies espacials ja transformen el nostre dia a dia. Comunicacions, connectivitat i internet de les coses. Resposta a desastres naturals i emergències. Sequeres, inundacions, incendis. Monitoratge ambiental i sostenibilitat energètica. Geolocalització, mobilitat i planificació del territori. És el moment de mirar encara més amunt, de veure l'espai com un vector estratègic per transformar el nostre present i preparar el nostre futur. És el moment d'una Catalunya més connectada, més sostenible i més compromesa amb el territori i les persones. Amb Catalunya Espai 2030 sumem empresa, sumem indústria, sumem talent, tecnologia i compromís. Construïm el futur, també des de l'espai.